Bueno. Feliz año nuevo y buenas noches también. Vengo a presentaros el programa con la introducción más cruda de toda la radiodifusión española. Y con todos ustedes, David Checa. Alucino pepinillos. Bravo, un aplaudiment per mi, per favor. Molt bona tarda, nit, i benvinguts a Ràdio Rubí, al 99.7 de la FM. I aquí tinc el campió d'actors amateurs, Marc Jorba. Molt bona tarda, nit a tothom. Sí, senyor, la primera setmana que estem aquí, calents, vius, a la ràdio de Rubí, el 2018, que comença amb força, comença amb projectes que tenim moltes ganes d'ensenyar-vos, però com sempre no podem faltar la nostra cita dels divendres de 8 a 9, els coneguts. Tornem a la ràdio i no tornem sols perquè, com sempre, estem acompanyats de l'únic DJ del món que confon en el WhatsApp l'emoticono de plorar i el de riure. Roger Pérez! Oh yes, baby. Hello. Real story, Hello. Roger, si tu poses l'emoticono de plorar com el de riure, llavors, si vols posar un emoticono per plorar, quin poses? Per plorar... El de riure. Bueno, pots plorar de riure i plorar de plorar, no? Però... Clar, això és bona pregunta. Bona pregunta. Quin fiques si vols ficar el de realment en de plorar? Depèn, vaig variant, la veritat. Vale. Però el que sempre està fixe que és que quan riu posa el de que plora. Sí. Exacte. Això està claríssim. Està claríssim. Bueno, doncs res, està. En línies generals del programa confonem coses, ens equivoquem, però bueno, com sempre, amb molta energia. Ara donem la benvinguda a un nou conegut, a una persona que... Nou conegut per nosaltres. Per nosaltres, que forma part de la productora dels coneguts, de la productora de l'humor. Productora? Sí. Tenim una productora? Sí. Hòstia, jo hi soc? Sí. Hòstia, no m'havia enterat. No, molt bé. Vale. Com ja sabeu, estem fent una websèrie i ell és el director de fotografia, fotògraf i puto amo. Carlos Peñalver, sí senyor! Bona tarda, xiquets, bona tarda. Xiquets. Us veig animats. Xiquets de Valls. Xiquets de Valls, us veig animats. Sí, quan has donat el play i això sube l'adrenalina, Ha sigut un subidon. Sí. Bueno, si vols abans de... Quin 6 anys més residual, no? Sí, senyor, sí. Què volies dir amb això? No. Endavant, et donava com peu a que comencessis tu. M'has mirat i dic, hòstia, ara no sé com començar això. Dic, sí, senyor, David. Vale. Vols començar fent una altra cosa abans de l'entrevista al nostre convidat d'avui, Carlos? Hombre, i tant, perquè obrim secció. Obrim secció? La gent demanava actualitat de Rubí i la portem. I la portem. Sí, senyor, portem unes notícies fresques, però, clar, hem dit, hòstia, el David i jo presentant notícies, som molt avorrits per fer això. I hem portat algú, oi que sí? Sí. ¿Aquí? Rocky? Maldita sea, ahora me haces... Pero yo no tengo noticias. Feliz año, por cierto, Gracias. Bueno, igualmente. Bon any, Rocky. Igualmente, ahora ya estoy planeando San Valentín. Vale, pues ya para San Valentín ya si eso te llamamos. Vale, de acuerdo, voy grabando. Por cierto, te dije que hacía una webserie, ¿verdad? Aquí en Rubí. Sí. Que la habíamos trasladado a Eroski y resultaba que Eroski no es de Rubí, maldita sea. Sí, estuvimos aquí haciendo el tráiler. Tuvimos el tráiler en primicia y... Pues he cambiado de zona. ¿Has cambiado de zona? Sí, voy a empezar por una zona de Rubí, que es el Parc Vallès. El Parc Vallès está bastante alejado de Rubí. Prácticamente que no es Rubí. ¿Cómo? No es Rubí ¡Corta tampoco. la producción! No pasa nada, iremos a las fonts. Es que tampoco, está muy cerca, pero no. Estáis jodidos, amigos, estáis jodidos. Muy mal. Bueno, saps qui és el convidat real? Que no he donat més cova, no, potser? No. El presentes? Sí. Crec que per primer cop tenim entre nosaltres tenim el goig de disfrutar de la companyia de Matías Prats. Oh, sí, senyor, Matías. Muy buenas noches. Vaya, muy buenas noches. ¿Pero por qué me imita? Era l'eco, Roger, baixa l'eco. Estoy muy contento de estar aquí, en Los Coneguts. Si me pones la sintonía de las noticias, empezaremos. Vamos con las noticias de Rubí, Marc Jorba. L'Ajuntament de Rubí ha iniciat aquesta setmana unes obres a la rotonda existent al barri de Cana Zamora. Parece ser que el ayuntamiento, al no conseguir la gloria en su legislatura,
quiere conseguir la glorieta. Què fem, aplaudim? Vamos por la siguiente, tampoc. Seguim. Hòstia, aquesta és llargueta, eh? Vinga, seguim. Rubí Acting, una nova agrupació de teatre. Estrena en actuació aquest divendres al Nus, l'obra de Pol Borrell, una hora abans de la funció. És dirigida per Bruce Wayne? Bruce Wayne. I actuen els coneguts David Checa i Carlos Peñalver. És una autopublicitat que ha entrat molt suau, això. S'interpretarà mitjançant una tècnica anomenada lectura dramatitzada, en la qual els actors interpreten l'obra amb el paper a la mà. Les deseamos mucha suerte, pero que por los nervios esperemos. No pierdan los papeles. Seguim amb la següent, la última. L'Ajuntament demana als rubinencs a llançar els arbres de Nadal, la molsa o les branques, portant-los a la deixalleria municipal de Cova Solera o a alguna de les deixalleries mòbils. No he preparado ninguna réplica para esta noticia. Puedo decir que me han dado las campanadas. Y hasta aquí las noticias de esta semana. Volvemos la semana que viene con mejor material. O la siguiente. O ya, nunca más, ¿no, Puché? Nunca más, como digo los gallegos. No entiendo por qué decís esto. Bueno, Matías, encantado. La semana que viene volvemos. Te llamamos. De acuerdo. ¿Vale? ¿Sí? Estaré atento. Sí. Rubí TV. Y Radio Rubí. Vale. I Diario de Rubí. Adeu. Bueno, Carlos Peñalbert, fotògraf professional. Professional. Sí, pots dir-me així. Fem la publicitat abans de començar una miqueta les preguntes que a nosaltres ens ocupen del tema de la fotografia. Hòstia, t'ha quedat una mica de residu del Matías Prat. Ara fent les preguntes. Sí? Tornarem amb les preguntes. Bueno. T'anava a comentar... podem seguir-te per Instagram, que ets molt actiu. Correcte. Una cara tota la vida. I foto. P-H-O-T... En anglès. Exacte. 2014, oi? Correcte. Vale, perfecte. Aquí, normalment, quines fotos penges? Normalment el que penjo són les fotografies dels treballs de retrat, tot el que sigui fotografia de boda, que és la meva més especialitat, entre cometes, la que més m'agrada, i alguna coseta molt personal. Vale. Perquè tu treballes tot el tipus de fotografies. La gran majoria de fotografia que treballo és fotografia de persona, és a dir, retrato, comunions, bodes, bautizos, la típica BBC. La BBC, que ara mateix no li està funcionant al Madrid. Deixeu-me que faci la puntilla aquesta. Has dicho retrato, con un 6 y un 4. Es que m'ha vingut al cap. Vale. La BBC... No marxa, és algo com posseït. Hòstia, m'ha poseído, tío. La BBC. Bodas, bautizos y comuniones, I tant. Molt bé, i comentàvem l'altre dia perquè deies que era la fotografia més difícil de fer, la de les bodes. La de les bodes, correcte. Que ens pensem que no. Sempre he pensat que n'hi ha... Bueno, n'hi ha molts tipus de fotografia que, com he dit, la retrato, portrait, en anglès. A tu que t'agrada tant l'anglès. No, yeah. Ja en parlarem d'aquest anglès que té el David. Of course. La fotografia de boda, la fotografia de comunió, fotografia de producte, fotografia de naturalesa, fotografia d'animals, de paisatges, landscape. Lo pilles, lo pilles. Aquesta l'he pillat jo. Sí? Landscape? Landscape. Landscape. Clar, en britànic és landscape. Jo treballo l'americà, com ja saps. Nigga. Jo el de Valentine's. Vale. I a mi la que més m'agrada, en concret, és la de bodes. I sempre he considerat, i això és un tema que és molt personal, que és la més complicada perquè té una mica de tot. Tens esport, que és el moment que s'estan casant a la cerimònia, que tothom s'està movent, que els nuvis estan nerviosos, suant, que no saben on mirar, que no saben què fer, el que plora, la que no plora, la iaia que està mirant i plorant, la mama que plora, el nen que està jugant al Candy Crush, que això a més d'una agafes, el iaio que està escoltant el futbol, a més d'una agafes. A l'església, estem parlant? Sí, estem parlant a la cerimònia. Després tens el moment, en el moment abans, que és quan s'està preparant la nòvia, que és fotografia de producte, del ram, dels anells, del vestit de núvia, la preparació. El moment posterior de la cerimònia, que seria el moment del retrat puro i duro, els nuvis, allò quan se'n van els nuvis amb el fotògrafo, que sempre passa, tothom va al restaurant, està allà esperant, que no venen.
que tenen gana i volen veure. I aquest és el retrat puro i duro, i després hi ha el cachondeo del dinar, la cerimònia, el pastís, l'alcohol, el ball... La gent la taja i tu allà fotografiant, Sí, correcte, lògicament decent, tu perquè tu no veus... Tens tota aquesta varietat de fotografia que, com fem una així que recapitulant, és producte, retrat, esportiva i no sé què més, que jo no sé què dir-te més. I a part, no fallis, no t'oblidis el moment que es posen els anells, no t'oblidis els petons, no t'oblidis allò quan tenen l'arròs, les floretes, el no sé què, no et passis la iaia plorant, no et passis el nen jugant al Candy Crush, que sempre mola molt. Fa poc vam estar a una boda, que ja ho vam comentar aquí, i jo crec que el treball del fotògraf de boda és com molt paparazzi. Aquesta és la sensació que jo vaig tenir, no? D'hosti, no t'esperes... Per exemple, ens vam estar com fent un vídeo en plan selfie, o sigui que ens estàvem enfocant nosaltres, i ens vam fixar que darrere, de fons, s'apropava a poc, entre els arbustos, i apareix allà fent la foto, saps, de nosaltres com per darrere. Vull dir que no sé si ens veien ni perquè ara el que es porta molt a les bodes és la fotografia que es diu de fotoperiodisme, que és intentar retransmetre tot el que està passant aquell dia en fotografia. Sense que sigui un vídeo, sinó en fotografia. Aleshores, realment el que et dona més sentiment o el que acabes intentant que doni sentiment és això, que buscar aquests moments, quan estàs fent el selfie i vas tu i plas, fas la foto. El que es deia, no? La mama que li està arreglant a lo millor l'arracada a la núvia, i tu vas i agafes aquell moment, o aquell moment de tendresa entre els germans perquè s'ha casat l'altre, els bessons, s'ha casat el bessó i l'altre l'abraça, i això és el que interessa. Quantes bodes has fotografiat? Ara, així, ràpid, crec que porto des del 2014, d'aquí ve el nom del Cafoto, 2014, Ho havies agafat? Sí. Exacte. No quedi dubte, crec que unes 15. Unes 15. Aquest any fotem un puix important, perquè hem pujat, ja tinc 5 planejades, contractades, com vulgueu dir. Vale, i d'aquestes 14? No, d'aquestes quantes has dit? 15? Bueno, però no em diguis 14, que em surt la rima. Vale, sí. Bueno, i 15? No, 15 no. No, tampoc la diguis, que també em surt la rima. Has provat en alguna o no? Clar, perquè tu aquella gent no la coneixes tampoc, no tens molta relació amb la majoria. No he arribat a plorar. El que sí que n'hi ha un concepte que a mi m'agrada molt, que m'ho van ensenyar, que és quan trobes... que tu has de trobar els nuvis i els nuvis t'han de trobar tu. N'hi ha d'haver-hi un enamorament. Un enamorament perquè tu has de tindre un feeling, perquè no deixa de ser un desconegut que t'està fent fotos, potser que quan s'estigui vestint la núvia en roba interior. Clar, és una mica violent, no?, a vegades. Clar, i estàs invadint la intimitat de la gent, doncs això, el que deies tu, t'estàs fent un selfie, ve un tio allà darrere i fot una foto i dius, aquest tio quin és? Has de tindre molt bon rotllo amb ells. Ha d'haver-hi un enamorament. A mi m'ho van explicar així, m'agrada molt. Sempre explico això. És un concepte molt maco, la veritat és que sí. I jo et volia preguntar com sorgeix això. Vull dir, parlem del 2014, per què? Per què començar a fer fotografies? Algo que sempre has tingut allò que dius que sempre m'ha agradat i ara em vull com dedicar professionalment a això? Sí, tenia sempre m'havia agradat molt la fotografia. El que sí que és veritat que no havia trobat mai ni m'havia preparat per la fotografia. Era allò de, amb el mòbil, amb una càmera que em compro, ara em compro una altra. I un dia vaig decidir, per què no provo altres coses? I allà, buscant per internet, vaig trobar un parell de cursos, me'n van ensenyar com funcionava una càmera, el que significaven les pautes més tècniques de la fotografia, i vaig veure que era un món bastant interessant. Jo no sé... Perdona, Sí. Digues. No. I vaig acabar veient que al cap i a la fi el que m'agrada és el contacte amb la gent i trobar la foto. Trobar la foto. No sé si estaràs d'acord amb mi, que jo crec que... suposo que per les xarxes socials o aquest tema, crec que està tenint com un boom important la fotografia en els últims anys. Jo crec que el fet aquest de l'Instagram, del postureo i tot això, crec que està molt creixent, perquè ara, per exemple, l'altre dia estava caminant pel carrer i em vaig trobar 3 pamfletos d'aquests enganxats de curs de fotografia, tal, no sé si tens aquestes mateixes sensacions. Sí, ara sí, evidentment, des que va acabar el que és la fotografia aquella analògica del carret, que tu tenies de fer el lavabo a casa amb els químics i ara és digital i relativament és push i fa clac-clac i tens una foto. I sí que és veritat que tot el boom de les redes socials el que ha fet és que si no tens imatge
i una bona imatge, no ets ningú. Clar. I tant. Aquí és el que em venia jo a Si no tens una foto d'alguna cosa, no ha passat aquesta cosa. Exacte. Si no tens una cosa d'una cosa, si no tens una foto d'una cosa, si no tens una foto que t'has posat un vestit de no sé quina tenda i comences a ser una instagramer o un instagramer, no ets ningú. I ara es ven molt més la imatge que qualsevol una altra cosa. Sigui Facebook, Insta, el Twitter o el que... Bueno, el Twitter no d'imatges, no? No. Bueno, sí. És més escrit, però sí que escrit. pots fotre-li fotos, però no és tant com a Instagram, no? Això de posar-li un munt d'efectes, tothom surt com molt guapo, després te'ls trobes pel carrer i dius, hòstia puta, saps? Què t'ha passat? Estàs bé? Estàs malalt? No tens la cara molt xucada. I amb això referit, l'altre dia, no sé si ho vam comentar aquí a la ràdio, ho vam comentar en privat, es podia llogar un avió perquè la gent anés allà dintre i es fes com la foto. Saps el típic jet privat, la típica escena que tots hem vist amb la copa de cava i tal, no sé què. Però no viatjaves. Vull dir, pujaves, et feies fotos, marxaves. 400 euros ja, no? I ja està. Ho trobo molt heavy, com està la gent fotent-li aquest bombo de la imatge, no? També la gent, aquesta necessitat que tens de vas a sopar a un lloc molt guai, si no penses una instastoria amb la foto del menjar, és com si no hi haguessis anat. No, correcte. És molt fort. Pues això, el que ha evolucionat és això. La fotografia digital jo crec que l'ha obert a tothom. Exacte, el que passa que suposo que la teva fotografia va més encarada al tipus professional. Algun actor professional, algun cantant professional, un casament, que els casaments són professionals també, perquè són pa tota la vida, o sigui, no hi ha res més professional que això, i suposo que es mouen uns altres àmbits. O t'has trobat algú que diu, no, que quiero fotos pa mi vida. No, normalment no. Sí que és veritat que o són per books per presentar-se per models, o actors que necessiten fotos, comunions, el que dèiem, bautizos, les BBCs, i algun tema de producte que sí que he fet alguna cosa que la veritat que és una mica bastant avorrit, però és molt professional. Sobretot, el tema del ser fotogènic. Que això a mi m'està començant a mosquejar. Alguna pista? Perquè hem fet la websèrie, que després parlarem, i m'ha fet alguna foto el Carlos mentre estàvem rodant i tal, i hòstia, no soc fotogènic. Hòstia, soc millor en persona. No, però imagina't com és la foto. No, hi ha gent que en càmera queda genial. No, això sí que és veritat, Abans m'has preguntat tu, Marc, per què em dedico a la fotografia, perquè si li donem la volta i fem fotos i me fas fotos, és pa flipar, tio. Sí, no? És millor fer la foto que a la pàgina tu, no? És millor jo estar a l'altre costat, fer les fotos jo, m'ho passo millor, m'agrada més, perquè l'altre és de plorar i bastant. De deprimir-te, no? Sí. Clar, però hi ha gent també que té agafada la postura, diguéssim, no? Això és molt cert, Algú... Lo típic de... Estàs amb un col·lega o... A mi em passa amb les amigues, ¿vale? Hòstia, anem a fer una foto, tal, no sé què, i veus com de cop com que fa... Saps el seu cap en plan robot? Sí. Tinc la meva cara de foto. Coordenades, sonrisa, cejas levantadas... Clar, és allò del perfil bo i el perfil dolent. Sí. Això t'ho trobes molt a les bodes. Això existeix, realment? Això jo no sé si... Físicament, de físic no sé si existeix, però sí que n'hi ha la tendència aquesta que et diuen, no, per què no m'agafis que és el dolent? I tu te la mires i dius, pues, jo què sé, nena, pues, si tu estàs bona per tot arreu. Què més dona? O eres fea per tot arreu, també. O eres fea per tot arreu. Que potser el teu cantó bo és d'esquenes, no? No, el perfil bueno es así, mirando a la pared. Y muy alejado. Sácame guapa. Y tú te la miras y dices, ¿dónde está el botón de milagro? A ver, Jesucristo murió, ¿sabes? Y se acabaron los milagros con él. Sácame guapa. Sácame guapa. Bueno, no sé si tens algun truc, algun consell pels oients de fotografia. Lo important jo crec és que si t'agrada la fotografia és compris el que compris, tinguis el que tinguis, és el teu aparell, conèixer-lo bé. Com el sexe, ho dic per si algú no ho ha entès, no? Bueno, Carles, et dono les gràcies perquè jo penjo els vídeos al YouTube i sempre tinc molts problemes per escriure el títol i el títol serà aquest. Coneix el teu aparell. L'important és que conèixer bé el teu aparell. Exacte, aquest serà el títol del vídeo. És el més important. Bueno, doncs farem un paró musical per descansar una miqueta d'aquesta hora de ràdio dels coneguts a Ràdio Rubí i després tornarem parlant d'un tema molt important que quin és, Marc? Parlarem una miqueta de la websèrie, intentarem no fer gaires spoilers, però hem començat a gravar i volem comentar-vos alguna anècdota. Tornem de seguida. Fins ara! Fins ara mateix!
Molt bé, doncs tornem aquí a Ràdio Rubí, al 99.7 de la FM. Se m'escolta bé, Marc? Se t'escolta molt bé. Vale, perfecte, alto i claro. perquè no, és el meu micro, el meu... No tens bé l'aparato? No tinc bé l'aparato. Ara, perfecte. És que no m'escoltava a mi mateix i això em creava una sensació de no estar a la ràdio, d'estar i no estar alhora. Bé, doncs ara parlarem d'un tema molt interessant en el que el Carlos també està col·laborant i sembla que això va per llarg, perquè, com ja sabeu, coneguts, estem fent una websèrie que té de títol, endavant, Marc? Websèrie sin título, de moment. Vale, la websèrie sin título de moment. Ens agrada primer cuinar i quan veiem quin sabor té, posar el títol. Vull que el Carles ens expliqui les seves sensacions d'aquests dies de rodatge, que de moment portem 2. Perdona, estaba jugando al Candy Crush. Al Candy, estaba jugando con el Candy. Se m'ha anat. Perdona, pots repetir la pregunta? Sí, gràcies, Carlos. Endavant, Marc, amb les teves sensacions. Matías Prat. No, les teves sensacions del rodatge d'aquests... Són bones. El que sí que és veritat que em porto 3-4 nits sense dormir des de la segona sessió de rodatge pel tema del títol. Vale. Estic patint. Estàs patint pel títol? No, pateixo perquè, clar, l'explicació del Marc està molt bé, no? Tu dius, hòstia, vaig a fer un plat a casa, estic cuinant, me'l cuino i el provo i li dono un títol. Però té una base, tio, no sé, té alguna cosa, no? Li he posat espagueti, ceba, clar, espagueti, li he posat ceba, però és que aquí no tenim títol, no tenim res. No, sí que tenim. Tenim tot menys títol. Tenim de tot menys títol. Exacte. Però les sensacions són bones. Sí, les sensacions són molt bones. Sí que haig de dir i tinc de donar aquí un cop a l'esquena a tots, que tenim uns actorazos que lo flipas, tenim un director que te estimamos todos. Sí, un aplaudiment. Sí. Un aplaudiment. El director, l'Ignasi. Sí, Ignasi Muñoz. Fa de director i de crítica a la vegada. Sí. Té aquests dos papers. Sí. A mi m'agrada l'Ignasi aquí quan ens escolta, perquè és fidel Ens oient del escolta, programa. ens escolta, de veritat. El tema aquest que quan tu estàs com fent una escena, no acabes d'agradar-li, tornes a fer-la, et dona una recomanació, no? Hòstia, millor fes això, la tornes a fer, tornes, i al final et diu, bien, me sirve. Això és en plan, em va passar un cop, aquest diumenge vaig repetir, tenia una frase, era una tonteria, i no acabava d'agafar-li el puntillo, i quan vaig veure la seva cara de bien, i es gira i ja no em mira, em diu, me sirve? Saps? Sense contacte, dic, o sigui, aquí em sembla que no... Em sembla que no ho he fet bé. Cacarot, has estat derrotat. I se'n va, no? No, això és perquè... No, això us ho explico a tots, ¿vale? Això és perquè gravem i vol la mateixa frase molts cops i després de postproducció ella agafa la que millor vol. Però potser l'última no és la bona, saps? És la del mig. I potser ho fas bé a la primera, però igualment ho vol repetir perquè és així de Si tu ho dius. Sí, és així. Sí que us haig de dir que era òbviament, el meu primer dia de rodatge com a actor, no ho havia fet mai. Vull dir, el més semblant és quan em poso jo a cantar a la dutxa, algú així... I ho va fer molt bé, el Marc, eh? Sí, ho vas fer, eh? Jo he vist el teu vídeo, l'entrada teva, aquella entrada, sense fer spoilers, d'aquella entrada l'he vist 3 o 4 vegades a casa, la vaig veure diumenge, després de passar un fantàstic diumenge amb tots vosaltres. Fantàstic. T'ho resumeixo amb una paraula. Maravilloso. Hòstia, maravilloso. I l'has pillau, eh? I l'has pillau. Sí, però què passava al Marc? Perquè la càmera, no?, captava com una mica que havia passat alguna cosa. Bueno, és un tema... El que va passar allà. Al principi vaig pensar Ja salió el temita. En fotografia i en vídeo passa que dintre dels objectius n'hi ha un que es diu gran angular, que és per agafar molt de camp i agafa les coses molt grans. I jo vaig pensar, això és un efecte òptico de la càmera, dic, m'he gastat poca pasta, tindré d'invertir més, però després repassant, quan vam passar amb l'ordinador a l'Ignasi, el director, el nostre estimat director, vam veure que era una protuberància bastant suculenta a la zona del malic. Exacte, correcte. A la zona, a l'abdominal del Marc, que només tenia una. I que posava sutxar amb lletres en negre, no? Va ser com molt dur, perquè a sobre, és el que comentava el Carlos, no? Vam tornar a veure una toma meva, així com a mig pla, que se'n veia per la cintura, i
la camisa tenia una espècie d'arruga molt estranya, molt esfèrica, i jo m'estava mirant, no? Arruga. Ara li Intentava diuen mirar arruga, no? com havia actuat, però no podia deixar de mirar la meva panxa, no? Sí. I no sé si va ser tu o l'Ignasi que em van dir... Hòstia, L'Ignasi, segur. L'Ignasi, vale. Ignasi, te queremos, pero... y em va dir algo en plan... Hòstia, Marc, no te lo hemos querido comentar, Carlos y yo, pero sales muy gordo. Muy gordo. Per tant... No, però jo crec que era un guinyo teu dintre de la websèrie al Nadal. Per tant, Clar, ja l'he explicat al Carlos quan estàvem fent el nostre suc de pinya previ, que tenia una rèplica Sí? per aquest moment, i per primer cop hi haurà un semidesnudo a la càmera YouTube. Em penso treure la samarreta, aniré davant Què? de la càmera En sèrio? i que la gent després, quan vegi el YouTube, que m'enviï whatsapps o comentaris amb si estic Vinga. gordo o no. Em vas omplint el sol i vas comentant el que estic fent. Sí. Vale, perfecte. Bueno, molt bé. El Marc, que dintre d'una aposta amb ell mateix, amb una cosa que ha creat ell mateix, ha decidit... Està estirant, està fent uns estiraments aquí de peu davant de la taula i es treu la camisa. Roger, posa una música sexy. It's Reinaman és el millor en aquest moment. Sí. Barry White i el que sigui. Atenció perquè mou la càmera, de fet, i la càmera es mou sola perquè no vol veure. No vol veure'l. Atenció perquè es descorda el primer botó. Es descorda el segon. Va decidit, David. No sé per què, collons, me'ls he acordat tots, perquè sabia que havia de fer això. Però... Vale, es descorda... David, porta faixa? No. Ui, Estava música sexy. ara. Sí. Estava música sexy, Puja volum, Roger. Atenció perquè arribem a l'últim botó. Sí, senyor. Oh, mami. Ok, ja. Oh my God. Oh, what are you doing, Poso de man? perfil, que és el més fotut. Oh, i aposta amb un perfil bastant d'això. Jo li dono un 8 amb 3. Aquesta treta de camisa. I jo crec que es mereix un fort aplaudiment. Marc Jorba. Gràcies. Traient-se la camisa en ràdio, una cosa que no s'aprecia a primer cop de so, no? Però Jo sé bueno. que té algun tipus de fallo, això que acabo de fer. No. Suposo que amb el temps És ho la nova descobriré, ràdio. però... Més que res que ràdio. És la nova ràdio. Ja per últim, i per tancar el tema de la websèrie, com tu t'encarregues Jo vull del parlar tema... més, la websèrie? Sí? Tinc ganes de parlar. Tinc ganes de parlar de l'última escena que vam rodar. No. Carlos, ja que m'has enviat una ampollita, recordes l'última escena que vam gravar? Correcte, que la recordo. Only David, només David. Quines van ser les teves sensacions que vas tenir? Les meves sensacions Aviam, però van tampoc va ser ser durant el procés. Com es deia aquell que feia així? Quina pel·lícula era aquella? Sí, Hòstia. sí, no me'n recordo. No ho sé, Que portava una màscara que el porten així. Bugs Bunny? No, Bugs Bunny no. Que era un assassí, un psicòpata. mòmia? La mòmia, l'altre també. Un psicòpata. Sí, és que no em surt. Bueno, L'Escol? Sí, l'Escol. Em van entrar ganes de matar el David. Sí? Sí. Per què? Però si no ho a vaig fer tan partir de la 44 vegada que ho vas repetir, em van entrar ganes de matar el David. Els explico als coneguts, ja estaven molt cansats, ja portaven moltes hores i havia de fer una escena. No expliquis l'escena, No, havia de fer una Aquesta escena X, que és una escena guai, i per tant, Escena X. l'havia de... No. Estàs enganyant els nostres oients. Vull dir, el més X que tindreu és la meva descordada camisa. És una escena X en la que jo estava al llit, no? Tu sol. I... Amb molta gent mirant. I res, i pues, resulta que em va costar una mica perquè estava Bueno, cansat. realment era U3 el llit. Ara estic pensant, m'estic fent memòria, Tampoc Sí, me'n no, recordo. eren molts al Era el llit. David, el Marc, la panxa del Marc i fora n'hi havia més gent. Bueno, el tema de la il·luminació. Com ho veus? Quina està sent la teva aportació com a director de fotografia d'aquesta genial i meravellosa websèrie? Hòstia, sí que és veritat que és la meva primera experiència en aquest sentit, amb el tema de gravació i amb el tema de director de fotografia, i te trobes moltes complicacions per la il·luminació, perquè relativament és fàcil quan ho tens molt clar com il·luminar per fer una foto, però el vídeo que té a vegades un moviment o que tens reflexos que en fotografia no es veuen, per a que el vídeo sí que es veu. Sí, Ombres que es mouen. Les ombres. Les ombres que es mouen. Les ombres es mouen? Sí, hi ha el tècnic de so allà amb la pèrgola i es va movent, clar, això s'aprecia que flipes a la paret. Sí. A veces veo muertos. Ja. No, realment està sent una labor en català, una llavor.
Bueno, pel lugar del català. Sí, tenim. una llavor bastant difícil. En el tema aquest de la il·luminació haig de felicitar el Carlos perquè la primera escena era una escena de matí, que havia de ser aproximadament les 8 i mitja del matí, Més o menys. i justament ens vam trobar el dia de la gravació, un dia preciós de Londres, cel gris, plovent, i clar, jo era el primer dia que estava, i insisteixo en que no tenia ni idea, i no coneixia el Carlos, dic, no sé com collons ho faran, però ho vaig veure després amb l'Ignasi i realment tens la sensació de que és pel matí i és molt heavy. És molt heavy el I això no és... La gent pensarà igual que amb la fotografia, que és fer un clic, amb la il·luminació diran és posar focus, però té molta història, i recordo una escena que sortia una persona d'una porta i teníem que eliminar una sombra que es veia, i bueno, vull dir, en plan, l'angle, tot, és una història molt... Sembla molt fàcil, però no ho és. No ho és, i li agraïm molt aquesta col·laboració que està fent amb els coneguts, que esperem que sigui la primera de moltes. Correcte, jo també espero que sigui la primera de moltes, però bueno, ja veieu o ja escolteu que n'hi ha un bon rotllo. Exceptuant el rotllo aquest de la camisa. Bueno, i si us sembla, farem un parat musical, ens deixarem de falar entre tots i començarem amb el challenge i les mandanguites. Les mandanguites dures. Posarem una miqueta a prova al Carlos. Deixeu-me el challenge i a tu també. A tu també, els dos. A mi també? Els dos us posaré a prova després de la cançó. Dios dirà. No faig spoilers, però bueno. Tornem ara mateix. Fins ara! Roger, sisplau, la cançó de la secció, i començarem amb el primer challenge d'aquest 2018. No us he explicat res? No. Us he explicat res? No. Res de res. Som-hi. Oients de Ràdio Rubí, benvinguts al primer concurs dels coneguts d'aquest 2018. El Carlos domina el tema de la fotografia, però avui s'haurà d'enfrontar a l'etern aspirant David Checa a un combat pel cinturó de campió d'endevinar bandes sonores de pel·lícules. Moment superèpic només per mi. Ja. Els dos mirant-me fredament, en plan... Bueno, vale. Com si m'hagués d'explicar, jo què sé, t'han menjat un moc. Vale, en aquest challenge el Roger posarà bandes sonores i simplement m'haureu d'adivinar de quina és la pel·lícula. Ara sí, tenim una indisposició del David Checa que encara està al lavabo, per tant hem decidit que no serà ell el que participi i vindrà un personatge emblemàtic que va aparèixer a Sant Valentí de l'any passat i molta gent l'esperava i per fi ha tornat als coneguts. Maribel La Pastel. Sí, hola. Ay, qué ganas tenía, Mar, de veros. De verdad, feliz año nuevo. Ay, hola, Carlos, ¿qué tal? Hola, cariño, hola. Hola, necesitaría que me fotografiaras un día, ¿vale? Hablamos luego. Sí, porque estoy haciendo una... Bueno, ya os cuento otro día, va, no me lío, venga. Vale, pues... Bueno, va, va, sí. Maribel, luego. Por cierto, para la fotografía deberías afeitarte un poco. ¿Tienes un poquito de bigotillo? Sí, como es que consejo. sí, me toca Antes hacer hemos dicho de ver cómo salir fotogénico. El bigotillo no te queda bien. ¿Tienes que salir guapa? Se dice hacerte el labio. Hacerte Por el labio. favor, Mar, por favor. Perdona. Bueno, no pasa nada. Però Vinga, va, vamos. Per arriba. Vale, li donaré l'entrada al Roger. Tenim 8 cançons preparades. Vinga. I simplement aquí juguem al que crida més ràpid i quan sapigueu de quina és, ho dieu. D'acord? Vale. No hi haurà ni torns ni hòsties. Avui és un combat a muerte, ¿vale? I el que sigui més ràpid ho encertarà. ¿Vale? Roger? ¿Hay premio? Sí, el premio es gozar de poder volver als coneguts. Ay, por favor. Quina il·lusió. Quiero ganar. Tant si guanya el Carlos com si guanya la Maribel La Pastel, tornareu. Vinga, va. D'acord? Roger, anem amb el primer. Vinga. Vale, ya lo tengo. El Rei León. Pues ha guanyat el Carlos. ¿Pero por qué? Pero si no m'ho dit... Ha guanyat el Carlos. Lo siento. Clarísimament he dit... Maribel, ¿quieres un Kleenex? No, ya estoy bien, ya. Vale, perfecto.
No heu de dir jo, ni ja... No, heu de dir el nom de la cançó. Vale, vinga, va. El nom de la pel·lícula, en aquest cas, d'acord? Us haig de dir que, evidentment, això va de més fàcil a més difícil, perquè aquesta, evidentment, era Sí, un regal que us faig jo de Nadal. Oye, pero ponemos un pulsador o algo, ¿no? No, el presupuesto no da para pulsadores. Vale, mira, el primero que coja esto rojo Vale. tiene la posibilidad de decir el nombre. Es que si no es trampa. Maribel ha tret l'espècie aquest de coixinet que tenen els micros, està aquí en una... Esponja? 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 Endavant amb esponja, m'agrada més esponja. ¿Quién vive en una piña debajo del mar? Bob Esponja. Esponja. El que passa és que em sembla que Maribel la Pastel se l'ha posat una mica més a prop, no? Sí, no, No, no. Nada. Vale, Roger, sense més dilacions, treu aquesta i entrem amb la següent. Ay, Carlos, tonto. Maribel la Pastel Sí, l'agafa sí, yo le i... he cogido. Quina és? Star Wars. Sí, senyor! Molt bé. Entrem al tercer round amb un empat. Obi-Wan, soy tu padre. Obi-Wan o... Com es deia? No, no sé, no lo he No, visto. no era el mateix nom en espanyol? Juan, soy tu padre. Juan, soy tu padre. Molt bé, hòstia, quins nervis. Anem amb la tercera, Roger. Venga, va. El nivell increixendo, Maribel la Pastel torna a agafar l'esponja Claro, ¿no la sabes? en primer lloc. No. Sí, el que se parece al presidente de Cataluña, bueno, el que era, porque ahora está en Bruselas, porque claro, se ve que había un conflicto, ¿vale? Que, ¿Ha habido un conflicto Sí, en Cataluña? sí. Últimamente. Sí, No tengo ni idea de qué me estás hablando. bueno, es Harry Potter. Es Harry Potter. És veritat, és veritat. Espera, em diuen per línia interna que Maribel la Pastel està fent trampa No. perquè està agafant... No. Agafa l'esponja ràpidament, però contesta tard per tenir més temps per escoltar-la no és i dir verdad. increïble. No és Atenció, verdad. tenim Correcte. una... No és verdad. Tenim la primera amonestació. La primera amonestació del concurs. Li retirem aquest últim punt i estem en empat. Tornem a estar en empat. Hi ha que agafar l'esponja i dir-ho ràpidament. La següent és una altra targeta groga que es converteix en una vermella i malament, Maribel. Reflexionem mentre tenim aquesta quarta. La meva pel·lícula preferida. ¿La has visto? Me ha aguantado la mano. Es que es una... Carlos. Quina és? No. No ho sap? No ho sap? Hi ha hagut gatillazo d'agafar l'esponja? Sí. No la sabeu? L'aparato ¿No la no funciona. sabes? Yo sí. Maribel la Pastel la sap, agafa l'esponja i es lia amb el micro. Has venido a la boda de mi hija Oh, para que te no sé qué, el padrino. Llàstima que no està el David perquè ens ho diga en anglès, el padrino. No, ya te lo digo yo. Sí? Sí, you come to the wedding of my son. I la pel·lícula, el títol, com és? En anglès? De padrining. De padrining. The Padrining in the Sí, Kitchen. no sé cómo se pronuncia muy bien, pero es de padrining. De padrino. Ostres, repassem marcadors. 2, Maribel la Pastel. 1, Carlos. Les apostes estaven més a favor de Carlos i ens està sorprenent, Maribel la Pastel. Sí, Vinga, gracias. anem a per la cinquena, que aquesta pot ser que li agradi a la Maribel la Pastel. És una mica pastelón, aquesta pel·lícula. Endavant. ¡Ay, qué bonita! No sé cuál es, pero... Spoiler, no és Titanic. Carlos l'agafa amb seguretat, igual que abans, i abans ha fallat, però ara... Sí, no, però ara ja ni t'ho dic. T'ho faig. No és Titanic. No és Titanic. Carlos fa l'amago d'imitar... Espera, no, espera, d'imitar que la busco escena. internet, que busco internet. Aquí está Juan Chapam. Dios del Com tío. que no ho sé, No ho sabem, ningú dels dos? Ningú dels Va, dos? que això és una pel·lícula, segur, A ver, un tio. momento, dejadme escuchar. És una pel·lícula que sobre a mi em van posar a classe. Horrorosa. Pastelón. Pista. ¿Sí? La última paraula del títol és Àfrica.
¿Memorias de África? Pum pel Carlos! Sí, no ha cogido él, no ha cogido él. ¿Memorias de África? Senyor! Ho sento, no és trampa, l'he agafat. I atenció perquè com en els millors partits, en els millors combats, tornem a tenir un empat i anem a pel 6è. Oi! Carlos fa cares estranyes. Maribel fa una estranya cara de concentració. No? L'altre dia la vaig estar veient jo per primer cop. Una cançó una pel·lícula brutal. Està bé, Jorba, o què? Jo no l'he vista. Està bé. Cau? Està bé. I la pel·lícula millor. ¿Puedes decir una pista, Jorba? O dos. És una pista molt fàcil i molt ràpida, així que amb mans preparades en plan oeste per treure la No, pistola. pero a ver, si no te la sabes, no cojas, ¿eh? Guanyarà aquesta el que corre más. La resposta, per favor. Maribel Pastel té l'esponja a la La mà. vida es como una caja de bombones. Nunca sabes cuál te va a tocar. No me acuerdo del título. ¡Mierda! Com a un pleno a l'espai ¡No me radiofònic. acuerdo! Espera, que... és aquella... ¡Forrest Gump! Me cago en... Bravo. Maribel Pastel Maribel lo celebra aquí. celebra, dona una volta a la taula, mira a la càmera, s'ha cregut Messi marcant el Bernabéu. Treu un moment la cançó. L'heu vista, vosaltres, la pel·lícula? L'heu vista? Sí que l'he vist. L'heu vista? No l'havia vist fins al diumenge. El diumenge la vaig veure i un pel·lículon. Jo no l'he vist. És molt Un bona. pel·lículon. Vas plorar, Marc? Vaig quasi plorar. Haig de dir-ho que és molt complicat. Un altre dia, si voleu, us explico l'única pel·lícula que m'ha fet plorar de la meva vida i aquesta va estar a punt, però... ¿Puedes hacer un spoiler y decir el título? Para... Si no la he visto, de la verla. pel·lícula que jo vaig plorar? De decir el título. És una pel·lícula que va fer el Dani Rovira, que era en plan basada en hechos reales, que parlava Vale. de l'enfermetat De la aquesta que família. et vas quedant sense mobilitat. No recordo ara com es diu l'enfermetat, ara aquí em mataran. Non-mobiling. No et mobiling no. I em va agradar molt. I era d'una persona que patia aquesta enfermetat i al final acabava fent maratons. I és brutal. Ja la penjarem pels coneguts, quan recordi jo el títol, ¿vale? I us la recomano. Bueno, pues he ganado el premio, El ¿no? Roger ens fa aquest gest tècnic de... Queden 5 minuts, estem a punt de matar-vos i us poso la última, no la que ve ara, la següent, la última per acabar aquest Pero ya he ganado, representa. challenge. No, perquè ara el Carlos té l'oportunitat d'empatar. Ay. Carlos, de nada, perquè Gràcies. t'estic donant aquí l'última. Anem amb l'última, No, però Roger. porta una amonestació. Ay, a És ver. molt fàcil. No, pero ya me la... Maribel la Pastel que- torna a agafar la Juego de Tronos. esponja. I atenció, perquè... T'ho dic com ho diria el David Checa, que ara en aquest moment no està. Però- Game of Thrones. Game of Thrones. Vale, pero... Vale, ahora digo yo que he cogido él, ¿no? Sí. Vale. Juego de Tronos. Juego de Tronos. Però, espera, per línia interna em comenten A ver, que... ¿quién es el hijo puta de la línea interna? ¿Quién es este de la línea interna que me lo cargo? Per línia interna em recorden que normalment sempre fem això i queden en empat i no els ha agradat la teva actitud quan t'has aixecat a donar la volta a la taula. Ha estat una falta de respecte pel Carlos i, per tant, no és que hagi quedat en empat. Ha guanyat el Carlos el primer challenge del 2018 dels coneguts. De manera molt merescuda. No m'ho esperava ni jo. Voy a buscar a ese cabrón. Maribel se'n va enfadada, torna David Checa per acomiadar el primer programa del 2018. ¿Qué le pasaba a la Maribel? No ho sé, ha anat molt enfadada. Té un mal perdre. Té un mal perdre, té un Ah, pronto... has guanyat? Sí. Enhorabona, tio, enhorabona, molt Molt bé. justament, després et veus el vídeo i sabràs que ho ha fet molt bé el Carlos. Molt Ya bé. son 2 victorias. Ahora venía aquí el programa era de guanyar-lo. No, per suposat. Més que res, la de conèixer-vos a vosaltres. Oh. Xiquets. Bueno, chiquets o chicotes. Xiquet. Bueno, voy a ficar aquí un petit guiño. Xicote, ja la setmana que ve parlem, vale? De acuerdo.
quédate ahí en la sala de castigados con Matías Prats. Bueno, doncs ha sigut un programa bastant maco. I tant, i tant. Molt guapo. Es nota aquest feeling que tenim els tres, que Exacte. per tant em sembla que acabarem cuinant una bona websèrie. I jo, que també tinc feeling. Bueno, Roger, lo teu no és feeling. Tu has fet el programa de manera... Et poso un adjectiu, Sí. estareu d'acord amb mi, l'adjectiu és meravellós. Correcte. Oh, us estimo molt. Tu que és meravellós, El grado màxim que ens dona el director de la websèrie La quan ho nostra fem bé. consciència ha canviat i ara quan et diuen meravellós has de tindre en compte que és com arribar al nirvana. No, i tant, i tant. Això és seriós, Roger? Això és No t'ho seriós, prenguis és en seriós. conya, Sí. Recordem a tots els coneguts que ens podeu seguir per Instagram, per Twitter i per Facebook, i també podeu veure els programes gravats per YouTube, que ara mateix saludarem a càmera. Vale? I que també podeu seguir el Carlos per Foto, amb P en anglès, i 2014. I gràcies per venir, Carlos. A vosaltres per donar-me l'oportunitat de compartir aquest momentazo amb vosaltres. Això és casa teva i sempre ho serà. I tant. I ens seguim veient aquests caps de setmana que ens queden uns quants Sí, segur. d'intens treball. Gràcies a Roger Pérez des de la cabina. Moltes gràcies des de la peixera. Gràcies, Marc Jorba. Gràcies, David Checa. I recordeu que nosaltres som els coneguts. I vosaltres sou collonuts. Adéu! Adéu!